Consorci per la Normalització Lingüística. Betty, soc d'Equador i me va motivar a apuntar-me al voluntariat perquè era una tasca pendent. Durant molt de temps volia fer-lo, però per qüestió de temps no havia pogut. Ara que disposo de temps lliure, he aprofitat aquest curs per parlar català. L'activitat que hem fet en la Teresa, hem anat al poble, que hi ha una forneria, sí. I sempre prenem un té, no? També hem anat a la biblioteca, hem anat al carrer a passejar, hem anat al seu poble, al sí. Sant Feliu, i també m'ha convidat a dinar i hem menjat molt, sushi. A un restaurant sí. Japonès. Hem fet moltes coses, hem passejat, hem parlat molt, no? Sí, hem parlat de tot. Sí, de les meves coses, de les seves coses, sí. De la faena. De les il·lusions. Sí, sí. Lo que más me agrada de participar en el voluntariat és que he pogut perdre la vergonya, perquè en la Teresa m'ha donat seguretat i penso que és una bona proposta que lo tens que provar la gent que vols aprendre català. Recomano a la gent que s'apunti a la voluntariat perquè és una bona iniciativa. Bon dia, Betty. Molt bé, jo m'apuntaria jo. Em dic Tere, soc de Sant Feliu de Llobregat i la veritat és que em vaig apuntar al voluntariat perquè sempre m'havia tingut ganes, però tampoc tenia temps com la Betty. I tampoc tenim temps, ara. La Betty no té temps, sí. Pobre, i jo tampoc. Bueno, jo més que ella, perquè jo soc més gran i tinc els fills més grans i tot. Però no tinc la sensació de voluntariat. Això ho vaig tenir només el primer dia. El primer dia m'era igual que em trobés, doncs, volia doncs, això, ajudar que fes el que ella ha dit, no? Però ja està, va ser el primer dia, el segon ja no. Ja va ser una sensació d'amistat, no de voluntariat, no va ser això. I doncs això, doncs, el que més m'agrada, que a mi m'ha enriquit molt, m'aporta molt, molt, vull dir, a més la seguretat de la Betty se m'ha encomanat una mica, perquè jo era més insegura. I doncs això, sí que ho recomano també, com diu ella, ho recomano a tothom, perquè quan ella em va dir, és que he anat al metge i he parlat en català i m'he sentit bé, penso, ostres, és que ho pots fer tan... És que, m'ha motivat la Teresa. No, jo, la veritat és que encara ens queden moltes trobades, no? Però jo també noto que penso la seva seguretat i penso és que sap greu que a vegades el que passa sempre, que la gent canvia d'idioma. A la que detecta que no ets nascut aquí et canvia d'idioma i això és, jo penso que és el defecte més gran que tenim aquí, que fem això. I perquè ella t'està parlant en català. Però vaja, això a part, no? I jo estic supercontenta. Vull dir, jo he après molt. I encara no l'he sentida parlar en castellà. I jo dic als meus fills, quan la senti em quedaré parada, perquè clar, em parlarà d'una manera que em deixarà... Vull dir, en català jo ja la veig supersegura, però m'imagino que en castellà, que no l'he sentida, és que no l'he sentida... No, vaig parlar català en castellà amb la Teresa. No. I el meu castellà, al costat del seu, vaja, segur que és, que no gosaria dir una paraula, però no ho he sentit mai. I el dia serà una sorpresa, perquè em deixarà clavada, no?, de dir, ostres,
però en català igual, o sigui que no és l'idioma, és l'actitud i ella, doncs això, vull dir, molt bé. Jo estic contenta. Recordeu com va ser la primera trobada? Sí, tallada. Sí. Jo, ha sigut aquí, no? Sí, va ser aquí, ella aquí. Aquesta taula. Sí. I l'Eduard, sí. Sí, va ser, clar. És que l'Eduard ens ho va explicar tot molt bé. I jo, per favor, que no se m'escapi en barbarisme, te'n recordes? Perquè ell parlava tan correcte. No, però parla molt bé. I lo sap escriure molt bé, també. Perquè ah, sí, això també. Tinc sí, sí. Tinc WhatsApp, també. Molt bé. Sí, sí. I recordeu de què vau parlar aquell primer dia o no? Ja sabem, el primer cas de què es parla, del teu, sí, de la meva, del meu fill, sí, sí. I, de, i dels, jo dels meus. Dels meus, sí, sí. Sí, sí, així, a raig, vinga. Sí, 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 clar. Ha sigut molt dinàmic, sempre les trobades. És la primera vegada que feu, que participeu sí, en el voluntariat, sí, tant sí. Teresa com Betty. Sí, sí. Sí. Molt bé. Doncs ja està, ja hem acabat. Si voleu afegir alguna cosa i si no, doncs... Jo et trobo aquí. Que ja s'explica superbé. Jo és que... Trobo, és que, bueno, té molta seguretat i entendran res, és que ha anat així i entendran molta més, però... No, és per tu, Tres. No. Jo... No, és... Jo recomano, sobretot que la gent que està de fora, que vols aprendre el català, que se posi esta meta per parlar, perquè jo, en personal, he aprofitat el curs, però a més sento que he donat un pas abans i m'he motivat a fer més coses. I ara parlo amb la gent també, que abans no veia, del poble, al metge, al supermercat i... Bé. Perquè tu fas un curs de català. Sí, aquí mateix, sí, al Consorci del Lingüístic. Quin nivell estàs fent? El intermedi 2. Elemental. Elemental, Molt bé. Sí. A mi també em va costar aprendre-ho molt. Molt bé. Teresa, ja per acabar, què diries a una persona que es plantegi si es fa o no voluntària? Doncs, suposo que cadascú pot tenir una motivació diferent, però de fet és que no costa res, és que hi guanyes, o sigui, diríem que hi guanyes tant que l'únic que dones una miqueta de temps, però és que no dones res, et donen. És que jo no tinc aquesta sensació, jo tinc la sensació de dir, és una cosa que no desgasta res, t'aporta tant i que també et fa cosa de dir, a veure si no, com que tenim aquest idioma que de vegades tens la sensació que potser no el parles prou bé, et fa com de dir, a veure si que no em faci caure en algun error, que... Però això també s'ha de perdre, aquesta por, perquè jo la tenia, de dir, és que diré, vale, tenies la sensació que havies de fer classes de català, per entendre'ns, sí. I no és I això. I que alguna vegada diem, va, Beti, ara, sí, això potser et corregiré, però et sap greu, però dius, per ella, però tampoc no és això. Però de vegades sí que dius, ho vull fer perquè ara... Però tens por tu de que saps que no li vols fer caure en cap error, no? Però després també la perds la por. Jo crec, com ho aconsellaria? Ho trobo... Com tots els voluntaris, és que la paraula voluntariat és que gairebé s'ha de dir així, però és que no és això. Són trobades. Són trobades. I tens oportunitat també, no? De, sí, de trobar-te i fer camí. Clar, és que... Sí. No sé, sempre trauràs una cosa, sempre gratificarà. Sempre. Molt bé, doncs moltes gràcies, molts ànims i endavant. Gràcies a tu. Adeu. Adeu. Consorci per la normalització lingüística.